sigui el fet que Esquerra Republicana, en aquest cas parlo ja com a grup, doncs donés suport als pressupostos, no vol dir que cada vegada que hi hagi una aposta o una proposta econòmica, com era aquest cas, una proposta econòmica important, doncs els aprovem sense més, no? Suposo que en aquesta situació ens vam trobar nosaltres com a Esquerra Republicana, però també les altres forces polítiques, perquè, sens dubte, el que va ser molt sorprenent és que cap formació política, excepte el PSC, donava suport en aquella modificació de pressupost, no? Per tant, penso que és molt significatiu que tot just quan fa un any que hem configurat aquest nou consistori, doncs, en una qüestió prou important, com és una modificació de pressupost, que això implica una partida molt important de diners, en aquest cas, com deies, eren 5 milions, doncs no hi hagués cap grup, a part del PSC, doncs, que donés suport amb això. Penso que és una situació que ens ha de fer reflexionar, jo diria a tots, no? Penso que també, com encertadament comentàveu la setmana passada amb el Josep Ramon, no? La situació que s'ha donat al consistori és una mica peculiar, no? I, com ell també penso que molt encertadament va anar explicant, aquí bàsicament hi ha tres grups que són els que poden fer realment alguna cosa, no? El PSC, Convergència i la CUP. Si entre ells no s'acaben de posar d'acord o ja els hi va bé aquesta situació que tenim, doncs lògicament formacions com el PP, que és un regidor, com Esquerra Republicana, que també tenim un regidor, o Iniciativa, poca cosa hi podem fer, no? Només lamentar-ho, però poca cosa més, no? Jo, a través del meu blog i també de forma directa, he llançat una proposta a totes les forces polítiques, que és la de la reunió que tenim avui de la Junta de Portaveus, parlar-ne de la modificació de pressupost i veure si és possible arribar a un acord de consens entre tots, no? Perquè també és una de les altres coses que ressona ja a l'Ajuntament, no? Dins l'Ajuntament, consens, no? Tothom demana consens de l'altre, però no s'ho aplica a ell mateix, no? Sembla que el PSC no està molt interessat, Convergència sembla que tampoc, tot i que darrerament també hem pogut llegir que era una de les propostes que feia el seu cap de llista, no? El Pere Aragonès, el fet de, més que consens, anava per una via de que o bé ens entenguéssim tota la resta de grups excepte Convergència, no? I per tant arribéssim a un acord com va ser amb els pressupostos o semblant, o bé que aleshores s'oferien ells per pactar amb el PSC i per tant fer un acord PSC-Convergència, suposo que deixant-nos la resta fora, no? Cosa legítima. Així ho heu explicat Convergència? Bé, jo ho vaig llegir tant en el seu blog com en un escrit del 3 de 8, que deia que era una opció la sociovergència en el cas que es quedés bloquejat, com sembla que és el que es diu, que està bloquejat l'Ajuntament. Però aquesta era una opció que deia Convergència o que deia els mitjans de comunicació on es llegia aquesta informació? Si ho vaig llegir bé, un escrit del Ragull, d'en Pere Aragonès, explicava l'opció aquesta de la socioconvergència perquè deia que no es podien permetre 3 anys, diríem, de paràlisi. Home, que amb això estem d'acord, no? No ens podem permetre 3 anys de paràlisi. Però jo el que dic és això, no? Hem de ser conscients tots, cada un, en primer lloc, de la força que té i l'altre, la responsabilitat que té. I, lògicament, no és el mateix la que pugui tenir el PSC, la que pugui tenir Convergència i la que pugui tenir la CUP a la resta. Si alguns d'aquests grups demanen molt consens però no donen consens, lògicament ens trobem en aquesta situació, no? No sé, veurem avui amb aquesta Junta de Portaveus si tira endavant aquesta proposta que ha fet Esquerra o no.